Nosaltres com a Ajuntament, en aquest cas concret de les festes dels vaixells, el que podíem fer era actuar a terra, actuar en el moll. Era l'única competència que teníem, així ho vam fer. La Guàrdia Urbana va fer diferents inspeccions, però el que nosaltres volem precisament és que hi hagi una coordinació. Que això, de seguida que succeeix, puguem tenir la informació via el port, via Capitania o via la Direcció General de Transports. En aquests moments hi ha tres operadors que ja han dit que volen reconvertir la seva activitat. Es posen totes les dificultats doncs, perquè no puguin sortir, és evident. I això és una responsabilitat directa de l'armador i si hi ha gent doncs, que vol continuar treballant a la ciutat de Barcelona doncs, haurà de respectar doncs, aquestes normes. No compartim que aquest tipus d'activitat es faci a la nostra ciutat. Creiem que la gent pot gaudir del mar, pot gaudir de les platges, pot gaudir dels viatges en embarcació i això es pot fer doncs, d'una manera molt diferent a la del turisme aquest de borratxera, que evidentment no ha de tenir lloc a la nostra ciutat.